fruits del bosc a la teva terrassa. Si t'agraden els fruits del bosc, pots aprofitar per a conrear-los a casa. Malgrat que són d'origen silvestre, maduixeres, jarderes, nabius, grosellers, sarsaparrelles i mores poden viure amb avantatge en testos i en contenidors de la terrassa. Aquestes baies comestibles tan apetibles són aliment de gran valor nutritiu. Però també són plantes i arbustos bonics per les seves petites flors blanques i els fruits vermells o negre blavós. A la tardor, les fulles del nabiu es tornen vermelles. S'integraran perfectament entre les teves plantes ornamentals. La maduixa és un fruit del bosc tan deliciós com decoratiu. Les flors blanques o rosades en forma de roses simples coexisteixen amb els fruits a les plantes. Les maduixeres es presten a ser conreades com a plantes penjants. Per atreure'ls el màxim profit hi ha recipients dissenyats especialment. La jardera viu molt bé en test i resisteix el fred i fins i tot la calor. El substrat ha de ser solt i ben drenat, profund i ric. Necessitarà que la protegeixis del vent, de l'excés de pluja i de les glaçades tardanes. Hauràs de posar-li tutors. El nabiu, la baia de moda, resisteix el fred però no la calor. Pot viure al sol a les zones temperades, però necessita semiombra a les càlides. El substrat ha de ser àcid, com el de les hortènsies. El groseller és especialment bonic pels ramells de petites baies que produeix a l'estiu. Viu bé a ple sol a les zones més temperades i necessita semiombra a les càlides. El substrat ha de ser àcid, fresc, humífer i ben drenat. La sarsaparrella, cassís o groseller negre és un arbust frondós i sense espines que pot arribar a 1,5 metres d'altura. Els fruits neixen en ramells a l'estiu i a la tardor i s'utilitzen per a la confitura i licors. Has de col·locar-lo a ple sol i regar-lo molt. Les mores o esbarzers per a l'hort són arbustos sense punxes, que fan fruits grossos i amb poques llavors. Busca-li un lloc a ple sol al costat d'un suport on pugui estendre's cap als costats. El substrat ha de ser humífer, solt i ben drenat. Per a tenir èxit en el conreu de les baies del bosc, el millor és imitar la natura i proporcionar-los un hàbitat el més adequat possible. Els testos i contenidors han de ser amples i profunds perquè les arrels es mantinguin fresques, és a dir, amb un cert grau d'humitat. El conreu en test et permetrà traslladar les plantes al lloc més apte segons el moment de l'any. El substrat ha de mantenir-se fresc, és a dir, amb un cert grau d'humitat, però al mateix temps ha de drenar bé. Per a conservar la humitat, convé acotxar la base de la planta amb palla i escorça de pi. El reg ha de ser abundant des del moment que les plantes floreixen i fructifiquen, però sense embassar-les. Després de la collita, s'han de regar menys perquè descansin i s'endureixin. Si els aportes un fertilitzant específic per a fruits vermells, aconseguiràs una collita més abundant i de qualitat. També pots aplicar-los adob orgànic, compostat o fertilitzant organomineral. Recorda que al teu centre de jardineria trobaràs tot el que et cal per a mantenir sans els teus conreus. Quan arribi el moment, els fruits del bosc es recol·lecten a mà i de manera selectiva. Has de tenir en compte la maduresa del fruit, el color i la grandària. Gaudeix-ne!